Soc Lluís Montoliu, biòleg i col·legiat al Col·legi de Biòlegs de Catalunya i recentment nominat com col·legiat d'honor. Jo treballo al Centre Nacional de Biotecnologia i aquest és el meu despatx i els meus col·laboradors amb els que habitualment discuteixo els diferents temes de recerca del meu laboratori. El meu laboratori s'ocupa d'investigar malalties rares a través de models animals.